El Bages és un dels territoris amb més llicències de ràdio, però tot i que té moltes llicències de ràdio, no hi ha un model a darrere. No hi ha un model econòmic, no hi ha recursos, per tant, i tampoc hi ha un model de continguts. I amb això el que provoca és que molts d'aquests mitjans de comunicació o acabin tancats, o al cap i a la fi el que passi és que, com que no hi ha un model, s'acabin morint o hi hagi molts d'alt i baixos. Com que funcionen per voluntariat, és el que passa. Una altra necessitat que hi ha és que moltes empreses volen fer visibles dins la comarca i els hi fa falta un mitjà de comunicació, sobretot una ràdio. En aquest cas el Bages no té una ràdio comarcal i per tant el que passa és que moltes empreses necessiten fer-se visibles en una ràdio i no tenen un mitjà que puguin apostar per publicitat. I al no haver-hi un mitjà de comunicació comarcal, al no haver-hi un teixit de ràdios locals que funcioni bé, fa que tampoc hi hagi un esperit de comarca o un esperit de poble, perquè al cap i a la fi un mitjà de comunicació és un tret identitari que vertebra tota una societat. Ona Bages el que vol és solucionar això, és dotar d'aquest model de continguts, dotar de més equipaments, crear una xarxa entre totes les ràdios, per tant, al cap i a la fi és una productora que ofereix continguts informatius i al mateix moment uneix totes les ràdios per compartir recursos, per compartir equipaments, per compartir continguts i sobretot per canviar el model des de la base. Vam optar per cooperativa perquè és un model totalment democràtic, és un model participatiu, és un model molt transparent i sobretot perquè és un model que és clavat a l'organització que tenen fins ara les ràdios locals. No té sentit que ens convertim en un altre model si realment el nostre rang d'acció és totalment diferent al que estem fent. Però a més perquè és un model que és totalment flexible i el que ens permet la cooperativa és compartir diferents recursos, diferents espais i diferents professionals. Al cap i a la fi, la cooperativa és un mitjà per transformar el nostre entorn, la nostra societat. Ona Bages. La nova ràdio que sona a la comarca.